Guillem Agulló, assassinat en mans d'uns feixistes abusadors. I bé, el nostre company Guillem va ser assassinat per motius polítics per un grup de feixistes. L'autor confés, Pedro Cuevas, va complir 4 anys dels 17 a presó, als quals va ser condemnat, mentre que la resta del grup va ser absolt. El jutge ha considerat fet com una baralla juvenil, quan els testimonis afirmaren que els assassins, als quals el dia d'avui es presenten eleccions amb partits d'ultradreta com Aliança Nacional i Democràcia Nacional, canten encara el sol i fan salutacions feixistes. Els grups neonazis fan la feina bruta dels aparells de l'Estat i gaudeixen d'impunitat per franquistes. La família de Guillem Agulló ha estat amenaçada i assetjada durant aquests més de 20 anys. La policia mai no ha detingut a ningú. Joves per la Terra, hereus de la lluita juvenil de l'organització en la qual militava Guillem Agulló, ni oblidem ni perdonem el seu assassinat. Diem a tota la població de l'Alt Maresme a recordar-lo. El van matar per independentista i per fi l'esquerra. Farà 22 anys de la seva mort, però les seves idees i el seu record continuen ben vius. Guillem Agulló, la lluita continua.